Hola, hola, ara sí, és el cable. Bueno, estem ja al tercer round, les que continuem aquí. Jo faré també una mica el rol de parlar des de l'experiència col·lectiva, intentar construir la cooperativa Indigestió, i tenim la sort de tenir a Marc de l'Espai Contrabandos i també l'editorial Polen, amb la que volem una mica fer un diàleg entre, per una banda, dubtes o tensions i aprenentatges, o fins i tot desaprenentatges que hem tingut a l'hora de configurar el fòrum, sobretot pensant en la idea motor de si és possible un mercat social de la cultura o quines són les relacions, vincles o tensions, fugues de la cultura i l'economia social, on queda aquest espai entremig. I llavors compartirem això sobretot com un procés de diverses persones que hem estat parlant i que al final es va decidir que em tocava a mi fer estar aquí al tapete. Crec que el Toni m'ha deixat molt bé la tancada final seva amb el speech per agafar-lo a partir d'aquí. I bàsicament dir que el primer és que, una mica com ja hem dit a la introducció, compartim un espai en el que totes les persones que venim del sector cultural, des d'una dimensió molt, molt àmplia del sector cultural, o que produïm o estem implicades en cultura, sí que pensem que el marc de l'economia social i solidària és un marc on aterrar la cooperativa, però sí que trobem com moltes dificultats, sobretot per la idea primera de que les persones que estem en nativa no s'identifiquen en ser productors culturals en el sentit de que fem uns objectes específics, o precisament estem aquí perquè no volem parlar dels nostres objectes sinó des d'altres espais i altres elements que pot ser que estiguin més enllà dels objectes en els diversos buits que hi ha entre nosaltres, i que a més pensem que a vegades tenim conflictes en l'economia social i solidària, pot ser per les formes en què veiem com s'estandaritzen les tipologies d'accions o de formats en les que s'encabeixen a moltes de les formes de producció cooperativa, específicament en cultura, no? Són com tipologies, que si llibreries, que si productores de música, que si cooperatives de treball. I clar, tenim el gran paradigma de que no sabem si el que estem fent és una cooperativa de públics des d'un altre punt de vista, si estem fent una cooperativa de pensadors que pensem en les formes de gestió de cultura, o si estem fent una cooperativa per construir uns productes específics, mercaderies X, que després han d'estar circulades, no? I bé, si partim d'aquesta premissa de la cultura no tant com aquest producte, no? Que veiem que moltes de les recerques que es fan en economia social i solidària, molt dels discursos sobre cooperativisme i cultura es fixen molt en l'objecte i a partir d'ahí construeixen tota la relació, la nostra primera atenció és quan pensem en la cultura des d'aquestes formes, no? Que produeixen relacions, que construeixen mutualismes, que venen ja el millor de pràctiques dels 60 o els 70 d'habitar espais junts, com deia abans el company de On està mi bici, no? Esa actitud punk. Ojalá, perdón. Ojalá. Y claro, la primera pregunta que nos feía, mi primer aprendizaje es ¿cómo podemos construir una cooperativa desde la idea de que a lo mejor no produce un objeto específico que pugui ser catalogado en un mercado social, por una banda, y también desde esta idea o esta experimentación de la cultura como un lugar más de repasión? Ai, que vaig bé, perdó. Val, em sap greu. Bueno, sentes. Llavors, era una de les primeres coses que en el dinar tan maco que vam fer a l'Espai Contrabandes, que està molt bé perquè anem a fer dinars i també fetes, vam compartir una mica en la mà i també volíem passar aquest diàleg una mica entre les nostres reflexions en aquest procés de teixir aquesta situació i com l'estan visquent elles a dins del seu espai. Primer dir-vos que estic molt impressionada i he portat papers perquè m'ajudin a sostenir-me, no? Perquè tantes idees i tantes reflexions, i necessitava uns papers, no? Per estar connectada també amb el que volia dir, però també he pensat, escoltant-vos a totes, que també està bé, no? Que no sentir-te segura amb els papers, sinó també tenir un espai en el que t'atreveixes a dir coses que potser seran no? tonteries, però que ajudaran a algú, no? Li connectaran amb una altra tonteria i d'aquí, no? En farem moltes coses. O una cooperativa com és, no Indigestió, sinó Polen. Polen som una cooperativa de tres socis de treball i ara una treballadora que acabem d'incorporar, que fem objectes, llibres, no, això ho deia per provocar, és a dir, fem polinització social però editem llibres i gestionem, per fer servir un verb que també, no? és provocatiu, no? Gestionem la llibreria Espai Contrabandos, que és un espai que no sé si el coneixeu, que està format per editorials independents de pensament crític.
Són 49 editorials que bé, van decidir sumar-se al projecte a partir d'una associació que es diu Contraband, doncs bé, tot aquest lío, però per dir-vos com funcionem. El que tenim al Raval, no? L'espai, són 49 lleixes, per tornar-ho a baixar amb un objecte, en el que hi ha llibres d'aquests 49 col·lectius, que alguns són SLs, d'altres SAs, no? I també hi ha alguna cooperativa i també hi ha algun grup d'autors, d'autoedició. Aleshores, com va sorgir la idea? No? La idea era com sacsejar tots aquests barrets, no? De quan parles del tema llibres, no? Per dir-ho d'alguna manera, no? Autores, editores, llibreters, distribuïdors, tots aquests barrets, no? Que també podríem fer altres paral·lelismes. Doncs en aquest cas vam dir cada editorial que formi part de la llibreria pagarà una quota per sostenir l'espai, no? I sostenir, no? Les persones que hi som, i a canvi nosaltres no percebrem res per les vendes, és a dir, nosaltres no ens quedem cap marge, no? Pol·len, com a una de les editorials, no ens quedem marge pels llibres que es venen. I això va com sacsejar molt, no? la manera d'entendre-ho. Per què? Perquè dinamitàvem la distribució, no? No hi ha un distribuïdor entre, en aquest cas, l'editorial i la llibreria, també perquè es generaven aliances curioses entre les editorials o els col·lectius que hi ha, com per exemple, no? De decidir muntar una història d'anar al metro i oferir llibres nous a les persones que passaven pel metro i explicar-li que aquests llibres els pot trobar, doncs, en una llibreria com és Contrabandos o en altres espais, no? Generava aliances diferents, no? En aquest cas amb el barret de les editorials. Després passaven coses molt estranyes, com que fem actes constantment, no? Una mica com el company que m'he quedat molt impressionada, 10 anys, no? Muntant coses i passant concerts allà. És això, no? Passen coses com que la gent et comença a vincular amb els moviments socials, no? I nosaltres dèiem, ostres, no, allà hi ha llibres, idees i es mouen coses, però ni som la base, no? Vull dir, és una altra cosa i és molt potent. Nosaltres som una altra història, no? Però bueno, també ens era interessant aquest que projecta la gent cap a l'espai. I finalment, no, entre moltes altres coses, deseuroïtzar o treure-li aquesta idea de les llibreteres com a heroïnes, no? que no ens encaixava. No? Aleshores, per què dic tot aquest rotllo? No? Com el fet de pensar una idea diferent en la que situàvem els diferents barrets, no? en el món del llibre, feia també repensar-nos també d'això, no? tant el tema de la governança, de la participació, el tema dels temps, no? Bueno, una mica ja ho anirem desgranant, no? Però realment crec que a vegades, si el punt de partida ja de situar a tota la resta d'actors, realment ja està generant algun tipus de conseqüència que té a veure també amb com aquesta cultures en plural, doncs, es manifesta, no? D'alguna manera. El segon focus que va una mica marcar en la conversa, precisament, recull aquesta idea de com lligar a la cultura o no a les diverses dimensions i capes que travessen les nostres vides, no? És a dir, si la premissa fonamental d'un mercat social és que aquest conflicte entre capital i vida no ha d'existir, s'ha de transformar la relació perquè no sigui una depressió, què passa quan posem sobre el tapet el conflicte capital-vida però traduït en cultura versus vida, no? Llavors, a partir d'aquí, clar, m'indigestió pel procés que hem fet i gairebé personalment sí que hem trobat que és molt difícil poder situar a indigestió com un espai definit o estable. De fet, la cooperativa és més un espai indefinit o indeterminat, com la cultura mateixa, i això es produeix com un doble saqueig, com una doble tensió que pensem que és positiva, però al mateix temps és una gran contradicció, en el sentit de, primer, no tenim en comú ser d'un sector cultural, ni volem fer això. Com he dit abans, precisament la gràcia d'estar indigestió és que crec que cadascuna de nosaltres renuncia a aquesta idea del sector cultural per trobar una altra cosa que ens atravessa totes, però que pot ser que partim del sector cultural però no volem anar únicament al sector cultural. De fet, jo m'he trobat més amb gent de música o d'altres formes d'arts vives, i això crec que és com molt interessant.
i veiem que hi ha formes de producció de cultura cooperativa que potser ja desborden, no? Però també hi ha altra interpel·lació i altra contradicció que és la que volem una mica experimentar, i és aquesta idea de que si pensem que qualsevol pràctica cultural ja està creuada per les dimensions de la vida, altra cosa és que les hagin posat fora i no existeixin, però si pensem que estan allà constantment en la seva materialitat, com cultivant relacions de com construir les vides, com fer pràctiques culturals que siguin cooperatives però que sobretot atravessin les altres cooperatives i les altres formes, i com fer aliances, no? O sigui, no només intercooperar en el sentit d'aliances entre les mateixes cooperatives del sector o del camp cultural, si voleu, sinó seria com molt interessant, i és un repte, i també ho poso sobre la taula com una de les coses que estem intentant veure què vol dir articular aliances amb cooperatives que potser no identifiquem directament com de producció cultural, una de salut, una d'educació, i pensar ahí com la cultura també té coses a dir. No en el sentit, com he dit abans, de que la cultura vagi a l'educació, sinó que es construís en altres formes d'interdependències o de relacionar-se, no? I llavors era otra de les qüestions que posava una mica a la gent de contrabando, és de, això que us diem o sona a xino o és una cosa que esteu visquem el dia a dia o és una realitat que ens ho estem pensant només els indeterminats d'indigestió? Bé, estem fent el que vam dir que no faríem, que era que formular les preguntes i jo feia veure que responia, però no passa res perquè ara et faré una pregunta. No, la faré després, va. Primer agafaré els papers, eh? No, és broma. En el nostre cas, és a dir, no et respondré tant com Espai Contrabando, sinó com a Pol·len, com a l'editorial. Realment, cada llibre que pensem ens ve per múltiples vies, no? Des d'un col·lectiu com la Col, no? Que és una cooperativa, no? Precisament de Sants, que et proposa fer un llibre, no? I aleshores parteix de la idea de la pròpia cooperativa. Sorgeix de la Floresta, per exemple, no? que hi ha un col·lectiu molt nodrit de gent, no? Que decideixen fer un llibre que té 38 autors, no? I això també, no? És un altre exemple. I no ve de cap grup organitzat, no? En aquest cas és un grup associatiu, però molt variat. O per exemple, no? El Desbordar Barcelona, que és per fer una falca vinculada també al Javier d'alguna manera, no? que és aquest llibre tan interessant. Que una mica parteix d'un procés, no? Nosaltres pensem els llibres com a projectes, ni com a productes, ni com a processos, ni el pensem com a projecte. I això incorpora el que el Ramon sembla que deia, no? La part productiva i creativa a la vegada, no? Perquè si ho penses com a projecte, també és una paraula trampa, però alhora a nosaltres ens serveix per veure-hi uns actors, per veure-hi unes relacions, per veure també doncs, les parts més materials, si tu vols, no? Del tema. I com si diguéssim, què ens ha ajudat a nosaltres? Per intentar sempre, no? Pensar en aquesta aliança que deies de cultura-vida, economia solidària, una és el tema de redefinir els temps, que això no ha sortit gaire, no? però sí que una mica ha sortit, no? Pensar d'alguna manera, en el nostre cas, no? Ens ha ajudat les aportacions del feminisme a l'hora de pensar els nostres propis temps, com en aquest cas com a Pol·len, no? I els temps d'aquests projectes que parlàvem, no? Per tant, hi ha una part laboral, hi ha una part de com aconseguir aquesta felicitat, perquè no, els temps els associem també amb les nostres satisfactors i el que ens porta a la felicitat, o sigui, redefinir els temps a l'hora de pensar com creem produir, per recollir una mica, i vinculat a això, cuidar les persones i les necessitats, i això ara es diu molt també, però què vol dir, no? I nosaltres ens plantegem sempre això, no? Què és el que ens fa feliços i realment ens coincideix que ens fa feliços transformar, que és una mica el que comentaves tu, no? El tema de poder, de l'economia solidària està per també anar transformant, no? A nivell de societat i aprendre a expressar aquestes necessitats, però també a expressar els malestars, que això també és una cosa que ens costa bastant, no? com posar paraules a també els malestars i pensar no només a nivell individual, que és el que ens han ensenyat a fer, sinó també a nivell de grup i a nivell de projecte, no? com una mica això ens ajuda a l'hora de fer aquesta aliança.
I per últim, això de, molt important, un èmfasi que ha posat el Jordi des del principi, no? El tema de sectorial, trencar aquesta concepció sectorial des de la pròpia FES, no? Que hi som cada any, no? A la Fira d'Economia Solidària, i que el sector com cultura, oci, estem allà, doncs, bueno, tot d'àtoms que estem allà, no? I que alguns tenim objectes, d'altres tenim, oferim idees, però que és una mica estrany, no? Com també que se'n situï per sectors d'aquesta manera, i per tant intentar que això aplicar-ho al dia a dia. Clar, els llibres t'ajuden molt a fer això, perquè cada projecte t'incorpora, doncs, també molt, no? En aquest cas, actors i temes molt diferents, i és un camí. I crec que podria passar amb totes les arts, no? Com dèieu abans, o totes les disciplines. I vinculat a això al tema sectorial, doncs fer servir aquesta paraula intercooperar d'una manera real, també, no? Com intercooperar, però no per intercanviar productes i serveis, sinó per transformar, que això és algo que ja hem dit molt, però tenir-ho en compte a l'hora de posar-ho a la pràctica de veritat, no? No fer servir com paraules buides. I ara et faig una pregunta. Com indigestió es planteja, per tant us el faig a totes vosaltres, no? Al fòrum que tenim aquí, poder això, no? Constituir una cooperativa que eviti que acabem encapsulant idees i per tant ser consultores en relació a l'àmbit de la cultura, no? Una gran pregunta per dir a la nit abans de Nadal. Està preparat. Sí, sí. El que passa és que no estava preparada la resposta. Bueno, bàsicament, una de les coses que jo crec d'aquesta pregunta, que sí que no s'han fet molt en indigestió, té que veure amb que hem tingut un procés molt lent, molt de cuina, jo crec que molt a meu favor, precisament perquè no teníem molt clar cap a on anaven en el sentit d'un producte, no? Si havíem de fer una llibreria, altre nou centre social híbrid, altra nova productora, gestora de micros d'esdeveniments. Però sí que una de les coses que hem vist que era important és de dotar-nos el temps per pensar això i també al mateix temps adonar-nos de que no volíem com dissenyar o planificar models, no? O sigui, la idea aquesta, que és una trampa, en la que moltes vegades subjeix a la idea del mercat, no? Per molt que estiguéssim intentant dir planifiquem un mercat social, no deixem planificar una cosa que és un oxímoron, en el sentit que els mercats sempre podríem dir que tendeixen a creixer, a conquerir, a colonitzar i a agafar cada cop més recursos que estiguin concentrats, no? Llavors, d'ahí sortia una paraula que el Jordi m'ha dit, esto l'has de dir en el fòrum, que era, i què passa si la cultura és ingovernable? Si pensem que les formes de producció cultural o el fet cultural no es pot planificar segons els paràmetres d'un mercat, no? Per molt que intentem dir que és un mercat social, etcètera, etcètera. I què passa en aquest moment d'indefinició en el que d'alguna forma ens costa molt entrar en un corset tan fort de quins són els estàndards, quins són els retorns socials, si hem de pensar en el fet artístic només com les persones que han llegit el llibre o s'han juntat al costat d'un esdeveniment, no? I això també ens portava a la idea de que si no volem que sigui governable, vol dir que també hem de renunciar a governar altres, i això és molt difícil. És a dir, renunciar quasi al fet moral, i aquí està el tríngulis de la qüestió, de ser jutge i part, no? De dir, no volem governar, però volem governar l'alternativa a les indústries culturals. Llavors, perquè fer això, en el fons, seria construir una indústria cultural. En el sentit més paradigmàtic de què vol dir la indústria cultural com un discurs de, no, de coaptar i d'explotar recursos culturals que hi ha en un territori. Llavors, és una pregunta a la que no tenim resposta, bàsicament, però sí que tenim una intuïció de que el que no ha de fer col·lap, el que no ha de fer, i mira que ja estic dient, precisament és això, és ser moralista, és dir, hi ha un model que és bo i hi ha un model que és dolent. Llavors, el model bo és que no s'entessis a la Rosalia i el model dolent és al revés, o viceversa, no? I precisament el que volem és una mica explorar totes les contradiccions que creuen la cultura des d'allà, perquè potser això també és un moment polític, no? I moltes vegades ho hem pensat, si ni gestió fins i tot hauria de tindre com estigmes, no? Superforts en contra d'algun fet cultural. I no sé si m'ha arribat un acord amb això, però almenys en el petit grup que teníem nosaltres, de 4 o 5 persones, sí que estàvem molt, molt d'acord amb aquesta idea de voler un espai on no volem dissenyar ni planificar la cultura, perquè potser les nostres vides estan ja planificades i gestionades d'aquesta forma, que volem que aquest espai ens permeti això, ens permeti no planificar-ho.
I clar, això ens ha portat aquest espai de, després de gairebé un any de trobades. Sí que hem planificat trobades per no planificar-nos, i aquesta és la gran contradicció. No sé si respon. Jo crec que amb aquest acudit tan curiós que m'ha sortit al final, ja obriria el torn per a altres persones, tant que estiguin a dins del projecte col·lectiu com a fora, que com les interpel·la la conversa o alguns dels elements que hem dit.